Per accedir al correu.cat mitjançant un navegador, el que hem de fer és obrir el navegador que desitgem i cercar correu.elteudomini.cat. Un cop dins, podem seleccionar l'idioma en què volem que ens apareixi el menú i a continuació afegir el nostre usuari i contrasenya, on usuari és el nostre correu i la contrasenya la que hem definit anteriorment. Un cop hi accedim, el primer que podrem veure són els correus a la safata d'entrada, així com a la part esquerra de la pantalla els diversos menús en els que es poden classificar els propis correus. Si fem clic a un correu específicament, podrem veure el seu contingut. A la llibreta d'adreces podrem trobar els contactes que tenim desats, així com guardar-ne de nous. Al calendari es troben els esdeveniments que tenim guardats, per en recordar-nos-en en un futur. A les preferències podem modificar algunes opcions, com per exemple afegir una firma als nostres correus.